com els avançàvem tot just ara fa un moment, el que farem ara serà donar la benvinguda als nostres primers convidats d'avui. Cedirem la veu al veïnat del territori, però abans recuperarem una notícia que els explicàvem tot just ara fa uns dies, cap a finals de maig, principi de juny, que potser molts de vostès recordaran, que és que l'empresa Shell Desarrollo 3 i 4 SL, amb seu a Sevilla, ha sol·licitat l'autorització per construir 2 parcs solars fotovoltaics als terres municipals de Passanant i Belltall, Forès, Solivella, l'Espluga de Francolí, Vallfogona de Riucorb, a la Conca de Barberà i a Vallbona de les Monges i Ciutadilla a l'Urgell. El butlletí oficial de l'Estat revela, atenció ara, perquè farem referència a xifres exactes, no s'espantin, que la primera central projecta 242.528 mòduls solars i la segona 123.136 panells. En global, les dues instal·lacions suposen una inversió prevista de més de 121 milions d'euros i alhora un gran impacte, preocupació, debat i terrabastall al territori afectat. I per aquest motiu, avui comparteixen una estona amb nosaltres Guillem Figueres i el Modis Canals, que són membres de l'Associació de Veïns de Passanant i Belltall. Molt bona tarda a tots dos i benvinguts al programa. Bona tarda. Com s'assabenten d'aquesta notícia que ara explicàvem? Això era a finals de maig, si no recordo malament, i em penso que vostès han hagut de córrer bastant per poder presentar al·legacions a aquests projectes. En tot cas, anem als orígens. Com els arriba la notícia a l'Urgell i la Conca de Barberà? Bé, en primer lloc, a Passanant i Belltall hi ha un munt de molins. Jo personalment visc a la Sala de Comalats, que estic a 600 metres d'un molí, i per tant és un tema que ens toca de prop i que jo tinc bastant entre cella i cella personalment. I llavors, des de ja fa un temps estem ficats amb moviments, plataformes i associacions i diverses entitats que s'han mobilitzat sobre aquest tema, i per sort hi ha gent que no sé si és que es llegeixen el BOE cada dia, però en tot cas hi ha avisos que corren, o que gent que llegeix el diari, les notícies corren molt ràpid, i amb aquest tema, doncs de seguida el dia mateix, el 29 de maig, a la tarda, per això, no va ser el matí, però a la tarda, vaig rebre una notícia, algú reenviava una notícia que sortia al Segre, al diari Segre, dient que s'havia publicat al BOE aquest anunci. I doncs corre, mira, i allà ens en vam assabentar. Això comença a circular, per tant, per les xarxes socials, i entenc aleshores que aquesta inquietud ja existent, ara vostè feia referència a aquests molins, aquests aerogeneradors que ja de per si també generen cert conflicte al territori, suposo que fa que s'encenguin encara d'una manera més evident totes les alarmes. Quina és la reacció veïnal que hi ha a la comarca? Bé, tenim bàsicament dues postures. La gent que està molt contenta perquè els pagaran, diuen, molts diners pel lloguer dels seus terrenys. Aquestes persones potser no han comptat altres factors com el canvi de sòl agrícola a sòl industrial, impostos directes, etc. Ells estan contents, però són molts i molts veïns, alguns hi vivim, jo en el meu cas visc a Belltall amb la meva família, gent que ve als pobles cada setmana, cada cap de setmana, cada vacances, i estan molt preocupats i ens hem mobilitzat. I estem tots, els que no tenim interessos, la majoria dels que no tenim interessos, en contra d'aquest projecte. I gent que tenen terrenys que els han demanat que els cedeixin amb aquests lloguers extraordinaris, i ho dic una miqueta amb ironia, alguns d'ells tampoc no hi estan d'acord. Alguns hi viuen, alguns no, però sí que hi ha una mobilització bastant general. Per què fa aquest incís de diu amb ironia? És que ha generat algun tipus de suspicàcia? Bé, a veure, diguéssim que això sempre és coses que sents, però com que anem parlant bastant, hi ha gent que li han ofert un preu per lloguer, altres que havien dit que no al principi els han fet ofertes més bones. Per tant, diguéssim, és un mercat d'oferta i demanda, simplement. Però ells tenen la intenció de quedar-se tota la terra i de destrossar-nos el municipi. Sí, anava a dir que la veu va córrer el que vam poder. Vull dir que una cosa és saber que es publica això al BOE i doncs comença a dir-ho als veïns, els grups de WhatsApp ja existeixen a cada poble. Clar, Passanant i Belltall som 6 nuclis, vull dir que els de Passanant no sempre es parlen amb els de Belltall, els de la Sala parlem amb tothom, som amics de tots. Perquè sou poquets.
I doncs això, no? Fer córrer la veu, informar i dir, bueno, doncs què fem? I bueno, vam convocar una reunió de les diferents entitats, Associació de Veïns de Passanant, Associació de Veïns de Belltall, l'Associació dels Corremarges, de les dues associacions del Fonoll, l'Associació de Glorieta, i van assistir doncs, totes les associacions. La de Vall de Belltall també, que és un producte que s'està treballant per donar-li una força a nivell de país. Sí. I vam decidir emprendre això, redactar al·legacions i anar a diferents tipus de mobilitzacions. Ja fa un any i mig, clar, això no ens venia de nou, com que ja tenim els molins, ja havien sortit d'altres projectes anteriorment i era un tema que ja havíem parlat entre les diferents associacions i ja més o menys estàvem relativament d'acord i són coses que ja s'han parlat i no ha costat gaire posar-se d'acord perquè ja hi havia com precedents, diversos precedents. Quines al·legacions han presentat? Perquè diria que el termini s'exhauria aquest passat dilluns, dia 19 de juny. Clar, el tema és que el projecte es diu BCN Solar, però està dividit en dos, BCN Solar 1 i BCN Solar 2. Llavors, per això que fan les empreses, que l'impacte sembli més petit, no? Llavors, BCN Solar 2 va vèncer el plaç aquest dilluns i, en canvi, per BCN Solar 1 vèncer el plaç el dia 9 de juliol. Llavors, tenim uns dies més per preparar les al·legacions. Ja vam presentar, en temps rècord, vam redactar al·legacions i les hem fet signar el màxim de gent possible. Llavors, en 2 dies, vam acabar les al·legacions el divendres, dissabte, i en 2 dies, fins a dilluns a la nit, ho van arribar a presentar 140 particulars i 25 entitats, cosa que en 2 dies no està gens malament, tenint en compte més que per entrar a les al·legacions era un tràmit molt feixuc, es necessitava certificat digital, era una mica complicat, i tot i així, 140 particulars i 25 entitats no està gens malament. I què han al·legat? Si es pot explicar o què és el que han fet referència, perquè una cosa és dir no volem aquest projecte, però clar, suposo que ho han de defensar amb uns arguments. I tant, i tant. A veure, tenim diversos punts. Són 110 pàgines. Sí, són 10 pàgines, vull dir, intentarem resumir els punts molt ràpidament. Primer de tot és, a veure, nosaltres som territori de secà, això ho sabem, i a més aquest any i el passat ho estem passant encara pitjor. Els camps aquests enormes, que penseu que estem parlant d'un equivalent a 1.000 camps de futbol de nivell internacional, o sigui, no un camp petit de barri, sinó 1.000 camps grans, faran malbé tot el sòl agrari, un 80% de les hectàrees que estan demanades d'afectació pertanyen a terreny productiu agrícola. Per tant, tot aquest territori es fa malbé, es perd, les plaques no deixen passar l'aigua, cremen el sòl, augmenten la temperatura. A més, també la idea del projecte és que ballaran tot aquest territori, no s'hi podrà accedir. Hi ha també moltes espècies afectades, protegides i no protegides, però evidentment això és un desastre per l'ecosistema. Sí, l'Almodis ha dit una cosa de 1.000 camps de futbol, perquè ens n'adonem una mica, A més, hi ha una petita trampa. Una de les feines de les al·legacions ha sigut desmuntar trampes o desemmascarar trampes i mentides directament, o manipulacions. Per exemple, amb el nombre d'hectàrees. Els projectes diuen que són 400 hectàrees en total, sumant BCN1 i BCN2. 400 hectàrees, però les 400 hectàrees són només amb les plaques solars el tancat perimetral, perquè tot això estarà tancat, amb tanc, amb valla metàl·lica. Són 400 hectàrees. Però quan expropien o quan lloguen una parcel·la, no posen plaques a tota la parcel·la, sinó que només posaran plaques a la part més plana i més ben encarada. Tot i això, lloguen tota la parcel·la, tota la finca catastral. I, doncs, clar, ells parlen de 400 hectàrees, però en realitat, si contem tota la superfície ocupada per totes les parcel·les que volen llogar, són 716 hectàrees. I per això són els 1.000 camps de futbol que deia l'Almodis.
Vull dir, perquè ens fem una idea, 1.000 camps de futbol són moltes hectàrees. Què haurà fet fixar aquesta empresa amb la Conca de Barberà i l'Urgell a l'hora de dir apostem per aquesta zona, apostem per aquest territori? Això que m'està fent a través de la càmera els oients no ho veuen. Parla de diners. Més rendiment entenem a la Conca de Barberà que en d'altres punts del Camp de Tarragona? No, que és més barat. El sòl aquí és més barat que la costa o que en un polígon industrial. Ja hi ha extensions molt més grans de terreny que es poden fer servir i també estem dintre d'una problemàtica social, que és els canvis en l'agricultura. No s'ha fet una regeneració per diversos motius, però tampoc no s'ha treballat per una agricultura més respectuosa. I això ha fet que la productivitat en anys com aquest nostre baixa i han dit anem a tirar de calés, són 4 gats, perquè això sí que sortia en el BOE, és una comarca molt poc poblada, bàsicament afecta la Conca, doncs aquests no diran gran cosa, els hi posem les plaques i per 4 ja es quedin a casa seva i es mirin la tele. Clar, allà dalt no és com la vinya baix a la Conca estricta que diuen, no? On la vinya són parcel·les més petites, un pagès porta poques hectàrees, allà dalt és tot cereal, que els pagesos porten de 100 hectàrees en amunt, no? Llavors, també els pagesos són pocs, rendeix poc, cada cop necessites més hectàrees perquè et rendeixi amb els preus actuals. La situació de la pagesia és el que permet que molta gent accedeixi a signar i a vendre o llogar les seves terres per posar-hi plaques. Només una cosa, al darrere d'aquestes empreses sevillanes hi ha la Shell, la petrolera. Doncs clar, si un dels culpables principals del canvi climàtic ara ens diu que ens ve a salvar i que posarà plaques per resoldre el problema del canvi climàtic, doncs ens hauria de fer sospitar una mica, no? Que el que ve a fer aquí és a fer diners i no a resoldre'ns la vida o a solucionar-nos res. Quin paper té a partir d'ara l'administració pública? Suposo que ens hem de fixar en els ajuntaments. Fins i tot podríem arribar a interpel·lar el Consell Comarcal. Recordo que al seu dia vam fins i tot tenir aquí els responsables d'aquest ens supramunicipal que ja van subscriure un manifest defensant la transició energètica, el pas a les renovables, però sense fer-ho d'una manera que incideixi d'una manera tan contundent en el territori. En tot cas, torno a la pregunta, quin és el paper que poden tenir ajuntaments, Consell Comarcal? Clar, ho han enganxat una mica en un moment delicat. Això va sortir l'endemà de les eleccions. Per tant, molts ajuntaments estan en traspàs, el Consell Comarcal està en traspàs, és una mica delicat. Com ho tenim? En el seu dia, quan es va presentar BCN Solar fa un any i mig, que ja s'havia presentat i van trobar impediments, hi havia una àliga aiguabarrada que ens va salvar una mica i van haver de modificar el projecte, van treure plaques que anaven previstes a Vimbodí i les van col·locar allí a Belltall, perquè allà no hi ha àligues i no. Sí, alguna en tenim de tant en tant, sí, alguna ens passa per allà a veure. El que passa és que concretament niu d'aiguabarrada no en tenim, llavors, caca. En fi, el Consell en el seu dia va presentar al·legacions i aquest cop ho tornarà a fer. Han contractat la mateixa enginyeria per redactar-los al·legacions, llavors des de l'Ajuntament de Passanant sortint, l'Ajuntament de Passanant i Belltall sortint, van engegar els tràmits perquè el Consell contractés aquesta enginyeria. Ho estan fent. Ells tenen una mica més de plaç perquè són part interessada i se'ls va notificar una mica més tard que el BOE i per tant tenen uns dies més. En principi, l'Ajuntament de Passanant i Belltall ja ha presentat un text d'al·legacions. El Consell està preparant aquest text amb l'enginyeria aquesta i en principi el Consell ho presentarà. Passanant i Belltall ho presentarà. l'Espluga de Francolí també ho presentarà perquè les línies hi passen i va tot a parar a la subestació de l'Espluga. No tinc més notícies dels altres ajuntaments. En tot cas, s'ha treballat i la legislatura que acabem d'acabar, els ajuntaments en general i el Consell d'Alcaldes i el Consell Comarcal s'han pronunciat diverses vegades per evitar la massificació. No és que estiguem en contra, sempre ho diem, no és que estiguem en contra de les renovables, estem en contra de la massificació. Nosaltres ja som solidaris, ja tenim 18 molins al municipi, la producció equivalent al consum de 10.000 vivendes, 10.000 habitatges. Ja som solidaris, que no ens acusin aquí del que no som. Estem en contra de la massificació.
En tot cas, amb la força d'aquestes administracions, amb el múscul que poden arribar a generar, amb l'assessorament també que té un ajuntament i no té segurament una entitat, una associació o un veí a títol personal, és més fàcil poder paralitzar un projecte d'aquestes característiques. No sé què els diuen els seus assessors i si tenen l'esperança de que les al·legacions que han presentat per un d'aquests projectes pugui fer enrere, en aquest cas, doncs, Shell Desarrollo. Bé, nosaltres tenim esperances, vull dir, llegint l'expedient, que són unes 4.000 pàgines d'expedient, vull dir, poca broma, les al·legacions en fan 100, però ells n'han fet 4.000. Doncs hi ha moltes mentides i moltes manipulacions i es salten moltes lleis. Vull dir, això és clar i segur. El tema és com fer-ho valdre, no? I s'ha de mirar una mica més amunt, això es tramita a través del Ministeri, però la Generalitat ha d'emetre informes, ja sigui de cultura, d'agricultura, de medi ambient, s'ha de veure quins informes emeten aquests òrgans de la Generalitat. Vull dir, no perquè es tramita al Ministeri, la Generalitat no hi té res a dir. Aquí s'ha de veure com es posicionen, no? Clar, una de les nostres obligacions morals que tenim és fer arribar tota aquesta informació als altres municipis d'aquí la Conca i de l'Urgell, que no tindran ni tantes plaques ni visualment tampoc no els afectarà, però que potser en el futur potser sí, i agafar aquestes 4.000 pàgines de projecte, anar-lo desgranant i explicar-los què és el que es proposa. Aquest ha estat un dels problemes que hem tingut. Aquesta gent de Shell o la seva filial han tingut una política de comunicació deplorable. No han comunicat amb la gent del poble, s'han anat a comunicar directament amb els propietaris i no us han explicat la veritat ni totes les hectàrees que necessiten. I llavors això és una de les coses que volem fer arribar, perquè nosaltres som gent del poble, que vivim pel poble, al poble, i que pensem que no només som els afectats, sinó també els altres. Tota la comarca, les dues comarques veïnes. I aquesta és una de les nostres intencions, fer partícips tant la gent com els ajuntaments d'aquí. Clar, pensem que les plaques, per exemple, la ruta del Cister, no? No sé si són 80.000 visitants l'any, és una referència, un actiu bàsic del turisme a la Conca de Barberà. Doncs els direm als turistes que vinguin, als caminants, que hauran de caminar 5 quilòmetres rodejats de plaques, a més dels molins que hi ha allà. Són 5 quilòmetres seguits en què tindran una tanca i les plaques solars que estaran allà tancats a dintre del camí, no? Vull dir, l'impacte és comarcal. Serà tota la carena, tota la visió de la Conca, tota la part de la carena en avall que veu la Conca. Les plaques es veuran segur des de Montblanc. Déu-n'hi-do, la imatge, Imaginar-la ja costa el dur que ha de ser, no? Patiu en primera persona en aquestes poblacions. En tot cas, quins són els tempos a partir d'ara? Quin és el calendari que hi ha? Estan treballant en les al·legacions de cara al segon projecte, tal com ens explicaven. Quan hi haurà una resolució? Entenem que aquest és un procés feixuc, ja només pel volum de documentació, però quan creuen, no sé si tenen coneixement de podria haver-hi un veredicte, per tant, que els donés la raó o no, això ja quedaria en mans dels experts. No ho sabem. Fa un any i mig, el desembre del 21, va sortir per primer cop aquest projecte, vam presentar al·legacions, no ens van contestar mai. No hem rebut cap resposta. Fins a dia de... Al febrer va sortir una resolució d'un organisme obscur del Ministeri i ara, a finals de maig, va sortir el BOE que tornaven a presentar els projectes. No ho sabem. Com et dèiem, tot és molt opac. Sí. En tot cas, vull dir, ara hi ha més gent mobilitzada i també hem mobilitzat més entitats. Tenim la sort que a nivell tall hi passen coses i, entre d'altres, tot el que s'està fent amb l'All de Belltall, que s'hi ha posat la Diputació, s'hi ha posat el Consell Comarcal Conca Activa, s'hi ha posat ARCA, l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, que reuneix els diferents grups líders, s'hi està abocant diner públic per recuperar la nostra varietat d'all, l'all de Belltall, i per fer un espai test, per fer potser un banc de terres, per caracteritzar aquesta varietat, s'està plantejant comprar maquinària per cultivar all amb tractor. Per tant, es necessitaran moltes hectàrees de terreny per cultivar alls i què ens trobem? Doncs que hi volen posar plaques. Llavors, clar, aquí
hem d'intentar interpel·lar l'administració més alta, és a dir, Departament d'Acció Climàtica, que té a la vegada Agricultura i Energia, quin model de país volem? Volem realment recuperar l'All de Belltall o fem Belltall al poble dels Alls o el poble dels Miralls? Allò, vinga, va, tot de plaques o realment volem recuperar l'all i una petita agricultura que deixi valor al territori? És una qüestió de país. Vull dir, avui som nosaltres, demà seran en un altre lloc, però hem de plantejar-ho en aquests termes. No és una qüestió només de passar a nivell tall. És de tota la comarca, inclús de tot el país. Perquè nosaltres estem al mig i som una línia de pas entre tot el que ve de l'Aragó i la frontera francesa. Vull dir que és així. Hem de mirar, hem de fer veure a la Generalitat que hi ha d'haver un pla de país real, autèntic, hi ha d'haver una aposta pel ciutadà d'aquí i no per vendre producte a l'estranger, no menjar-nos allò que ens dona de menjar, precisament, i que després ens obliguin a comprar-ho fora al preu exorbitat que ells vulguin. Hem de poder tenir un projecte real i sostenible. Ens deien abans que l'esperança la tenen en poder aconseguir el propòsit, que és aturar o que no esdevingui una realitat aquest projecte. Sent realistes, hi ha exemples d'haver pogut frenar una infraestructura d'aquest tipus que ve impulsada per una multinacional com és Shell. No sé si s'emmirallen en algú a l'hora de traçar aquestes passes. És complicat. A nivell de Catalunya, a tot arreu on s'han proposat macroprojectes d'aquests hi ha hagut oposició. Aquí a la Conca hi ha casos de projectes de molins que anaven també pel Ministeri i que gràcies als informes de la Generalitat s'han tirat enrere. El parc eòlic Suró, per exemple, entre Llorac i amunt, que deu ser Talavera, allò, o Montoliu. Molins i plaques entre Conesa i les Piles es van fer enrere. Molins, em sembla que eren a Pontils, es van fer enrere. Clar, el millor seria que es trobés un niu d'àliga aquabarrada i estem ja entrenant-nos, fent manualitats per veure si els fabriquem nosaltres o fem alguna cosa així. Alguna geneta també ens han dit que ens serviria, els teixons, que sí que n'hi ha. Tenim fauna molt bonica per aquí. Sí. Pot passar. Vull dir, nosaltres mirant el projecte creiem que no té ni cap ni peus i jo, si fos funcionari de la Generalitat, diria que això no es pot tirar endavant, però clar. No ho som. No ho som. Però vaja, el que està clar és que segur que no ens quedem de braços plegats. Seguirem de ben a prop l'evolució de tot plegat. Segur que els nostres companys de Ràdio Montblanc ens aniran posant al dia i si fes falta tornaríem a conversar amb vostès. Guillem Figueres, al Modis Canals. Sí, anava a dir alguna cosa? Sí, que preguntaves pels tempos. Dilluns, en principi, tindrem les al·legacions per BCNU i tindrem 15 dies ben bons per presentar al·legacions. Ja ho farem córrer i ho escamparem per tota la comarca. I més enllà. Doncs ho explicarem quan sigui el moment. Guillem Figueres i el Modis Canals, membres de l'Associació de Veïns de Passanant i Belltall, gràcies per compartir amb Carrer Major, el programa de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona, aquesta problemàtica. Molts ànims. Gràcies. Gràcies.